Hola, plutitos, hola, guapos. Bup, bup, bup. Tú, unas petitas con las cebas. Sí, ahora ya podem batallar per aquí. Tirar un pèl més endavant, si no ens quedarem tiesos. Uop. No veo nada. Aquí a las costas, Cuidado al coco.
sol de Zormen. Però vigila que no hi estigui, el filferro. Parece que no està. Parece. ¿Dónde está? ¿Corrió? Mírala aquí, ara. Ara corrió. Pues ve de més amunt. Aquí em van dir que per allà també n'hi havia un, però sí que en el camp. Com pots veure, no fa falta baixar per aquí, Que es pot venir per dalt, també. Aquí tenim una porta per tocar els collons i una pujadeta que no sé si la faràs o no. Que sí? Ah! Va. Sí, l'he fet, Molt bé. Torito! Bueno, la cosa ya se anima.
Aquí a la dreta, per aquí. Mira, Llívia des d'aquí no ho havies vist, que no? Veus el castell? Sí, sí. El camí aquest d'aquí baix? Epa! Ja està. No està mal, eh? No està mal, no està mal. Falta entreno de mans, eh? Sí? Sí. GoPro para vídeo.